1. I spin and talk. Samsung Galaxy S4 Zoom. Telekom. Zažime to spolu. Avui, a Caprabo, renovem 100 de les nostres botigues per tu, pels teus, per allò que més t'agrada. I et declarem, t'ho donarem tot per fer-te més lliure. Benvingut al nou Caprabo. Barcelona, mi mente está llena de cara de gente extranjera, conocida, desconocida.